un dibuix, o sigui, s'anomena fita cada dibuix establert que assenyala un canvi en el moviment, per exemple. Aleshores, fem número 1 i ho anomenàvem sempre, allà on vaig treballar com a dibuixant, ho anomenàvem fita, que és com les fites dels camins, que assenyalen un principi i la fita següent és el final. O sigui, fita 1, fita 2. Es fa primer aquest cos, que ja l'he fet, així, els ulls, el nas, posem una boqueta perquè somrigui, i aquí li fem caure una mica de saliveta, uns moviments així, perquè es vegi que es mou, ho enteneu? I així, i aleshores ja passem a la fita 2. La fita 2, que és aquesta, i amb el moviment ja traslladat. O sigui que entre aquest i aquest hem de fer un dibuix i no en ralentit, en precipitat, que és 1, 2, 3, 4, observeu que aquí estan més junts i aquí no. O sigui, farà un moviment sobtat, paf, d'aquí a aquí. Enteneu? Aleshores és això. Els animadors es basen, els animadors principals fan aquests dibuixos, l'1 i el 2, i l'ajudant fa els intercalats, se'n diuen intercalats, que vol dir entremig de, enteneu? I ja està. I és això. Si adelantes la càmera cap aquí, veuràs com dona la il·lusió de moviment. Ja veuràs, vaig a moure-ho. Sí. Està aquí i d'aquí passa aquí. Pam, pam. Veus com es mou? Però esclar, falten els dibuixos intermitjos i aquests senyalen un principi de moviment lent i acaba ràpid. 1, 2, 3, 4, pam, 5. 5, que és aquest. Aquest és el 5. I ho hem anomenat fita 2, número 5 d'ordre. I ja està. I això es fan una sèrie de... Fem una sèrie de bossetos la gent, a vegades, per exemple, aquest gos, jo l'he fet així, abossetat, pam, pam, aquí els ulls, i aquí el faig quiet, i aquí ja estiro una mica enrere, perquè d'aquesta manera és quan estem asseguts, abans d'aixecar-nos fem així, i aleshores ens aixequem, doncs aquí també. I això es reflexa amb una sèrie de dibuixets, aquí s'inclina endavant, i per afavorir aleshores ja la pujada. Aquí amb la boca oberta ja. Les potetes aquí, i l'altra pota aquí, i les altres així. I l'ombra, sempre convé fer l'ombra. I aleshores aquí es fa això, de l'1 fita a aquesta, que és la 2 fita, fem això. És 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 i 5. Aquest és el 5, o sigui, i anem marcant 2, fita 3, i aquest moviment sobtat també fa així, així, i de cop aquest. O sigui, 1, 5, 5, 5, 5, aquest pot fer 5, 6, 7, aquest és el mig, i aquest és un altre, aquest d'aquí s'aixeca així. I així successivament el pots fer que d'aquí ja salta, amb les cames estirades, i els ulls així, 3, 4, d'aquí a aquí també,
és ràpid, i aquí ja és més lent. O sigui, aquest és el mig, aquesta és la fase 4, i aquesta és la 5, que és aquesta. O sigui, no ho sé, perdona que ara em faig una mica de taco, però és això, Més o menys, ja ho veus.